Hola, sóc l'Albert Requena i sóc l'intèrpret de l'assassí imprevist. Jo soc la Montse Bonet i en aquest projecte la feina que he fet és de direcció. Bé, l'obra parla una mica d'una persona, que podria ser un qualsevol, que ens podríem tots sentir identificats, on per un petit error l'atzar, la vida, el posa en un punt i a partir d'aquí com es desencadena i què li passa a ell, no? Els canvis i cap a on vol anar. Parlar d'això. L'obra ens porta a veure com el que tu mai t'hauries pogut imaginar que faries, per un atzar de la vida, tots ens pot passar que ens trobem en situacions que diries que mai t'hauries trobat i que t'hi trobes i que te n'has d'en sortir i que això et pot fer un tomb a la teva manera de veure la vida i el voltant i la societat i la gent. Sí, però amagat. Era una cosa que he anat descobrint amb el temps. Vull dir, a classe sempre era el graciosete, feia riure la gent, els amics, i tenia facilitat, era molt gestual, tenia cares així com molt explicatiu, feia ganyotes, i de sobte un dia ho vaig dir així en petit, amb la boca petita, i va ser com dir-m'ho a mi, i ho vaig fer. No sempre quise ser directora a nivell de que no des del començament vaig pensar en la direcció, sinó que jo quan vaig començar fa molts anys vaig començar absolutament per la interpretació. De la interpretació vaig passar després a la pedagogia combinant amb interpretació, després a la direcció combinant amb pedagogia i interpretació, després... O sigui, hem anat passant per tots els papers de l'AUCA de lo que seria el teatre. Però sí, sempre he pensat que m'agradaria, o que volia, des que era jove, viure del teatre i estar en la professió. Al començament crec que va ser una manera de poder expressar el que jo tenia ganes de dir amb equip, no sola. I llavors això vaig trobar que era una gran manera, expressar i tenir un feedback amb el personal, amb la gent i tal, a partir d'una feina d'equip. La passió, el poder posar-te a la pell d'altres personatges, l'explicar històries, el connectar, l'aquí i ara, el directe. La creativitat. Per mi la creativitat és poder explicar coses de maneres diferents. La creativitat és com estar sempre disposat a recollir, a transformar, a moldejar, però estar sempre com molt obert, veure que hi ha moltes possibilitats de poder expressar-se. La vida, l'observació, els amics, la gent. No sé, jo crec que ens inspirem tots, tots els que, igual que un pintor, una pintora, un fotògraf, no sé, que totes les feines artístiques penso que s'inspiren del que tenim al voltant, que és la vida, no? I qui l'habita, nosaltres, tots plegats. Fàcil, amb ma mare. Hòstia, admiro molt a tota la gent que lluita i que persevera i que és cabuda en fer allò que té ganes de fer. Igualaria. Feina per tots, que no hagués desigualtats i més oportunitats per més gent. Bueno, bàsicament jo penso que és una cosa que et deu contestar molta gent igual, que és que tothom tingués una oportunitat de mostrar el seu treball i que, a més, hi hagi aquell punt de dir, bueno, hi ha gent que comença, és evident que no et farà no? Sinó que la gent també va evolucionant, va aprenent, va d'allò, i de vegades es vol ja que de seguida la primera ja sigui una cosa estupenda, no? Vull dir, canviaria aquesta dificultat que a vegades que té la gent de poder mostrar la seva feina. A la Barbadox sempre he estat superbé, super a gust, no és la primera vegada que vinc o que venim, i trobo un lloc molt agradable, molt acollidor, molt hospitalari, i la gent que el porta són fantàstics. Un lloc molt guai. Que treballant les coses es poden fer. Resistir i aprendre dels errors. Viure del teatre només. No hi ha somnis d'aquells de dir això em moriré sense haver-ho fet, perquè penso que s'ha de ser també modest, no?
Els somnis de vegades es parla com una cosa d'aquelles que ha de ser Hollywood, però m'hagués agradat ser la Susan Sarandon. El que estem fent, riure, passar-ho bé, tenir temps per tot, no? Per reflexionar, però per divertir-se, per compartir, per estar sol, per estar de tot, per estar amb la gent que t'estimes, perquè t'aguantin. Està a l'alçada. Doncs us animo que vingueu aquí a la Bada Badoc, un espai increïble, una gent meravellosa, a disfrutar amb nosaltres l'assassí imprevist. Estem convençuts que us ho podeu passar bé i que, a més, hi ha un secret aquí, del qual s'ha de tirar del fil i que anirem tirant del fil i que desvetllarem el secret junts. No sé, veniu.